La banda britànica Oasis torna als escenaris. És la notícia musical del dia. Els germans Gallagher ho tenien tot preparat per al gran anunci d'avui. Demà farà just 15 anys que abandonaren l'escena musical després d'una carrera d'alts i baixos. Considerats com els Beatles de l'era moderna, la gira que han anunciat pel Regne Unit i Irlanda ja és de les més esperades del 2025. Les entrades eixiran a la venda el pròxim dissabte. Quedava menys d'un mes per a separar-se definitivament, tot i que ningú ho sospitava. 2009, estaven a Benicàssim, tercera vegada com a caps de cartell del FIB, apoteòsics davant de 40.000 fans, recorden les cròniques, encara que també hi hagué espantada momentània del vocalista eixa nit. Ho salvaren. La plantada definitiva, sense ni acomiadar-se del públic, va ser un 28 d'agost a París. Abrupte final d'una carrera d'èxits aclaparadors, 7 LPs d'estudi i estadis a vessar, però també de llavis partits, drogues i discussions en camerinos. Durant l'absència en estos 15 anys també han continuat insultant-se públicament, però després de moltes especulacions, este missatge de pau ha revifat avui les il·lusions de la seva legió, que somiava amb este moment. Diuen que les estrelles s'han alineat i que cal anar a veure'ls, que no ho televisaran. Amb aquestes imatges que rememoren els moments de llum d'eixa volàtil relació fraternal, anuncien 14 concerts en grans estadis del Regne Unit l'estiu del 2025 i pels quals la premsa britànica calcula que els Gallagher s'embossarien uns 400 milions de lliures. Les entrades, que prometen ser les més sol·licitades de la dècada, ixen a la venda dissabte. Avui encara no es coneix el preu. Queda un any per a saber si els Gallagher estan passant este tràngol només per diners o si realment han abaixat les espases i guanya la música.